Ha arribat el moment més esperat i més emocionant de la tarda. Ses majestats de Reis Mags ja són a Badalona. Cap a les 5 de la tarda han arribat amb una embarcació de rem i han pujat cap a la Jaima. Han fet tota la desfilada pel pont del Petroli amb el seu seguici, amb els patges i els carters reials, i han arribat al principi del pont del Petroli on els esperaven a l'alcalde de Badalona. En aquest recorregut que portem fent nosaltres hem vist moltíssima gent, molts nens amb les seves famílies il·lusionats per arribar, per veure l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Mira, si us sembla, anem a parlar amb alguns dels infants que es troben aquí aquesta tarda i que ens parlin quins són els seus desitjos per aquesta nit de Reis. Hola! Hola, bona tarda! Com us dieu? Jo, Bruno. I tu? Arnau. Marc. Expliqueu-me, heu enviat la carta als Reis ja? Sí. I què heu demanat aquest any? Jo he demanat Playmobil Dragones. Bé, doncs com veiem, ens posaran una miqueta de carbó, Doncs bé, nosaltres seguirem caminant, seguirem aquest recorregut de la cavalcada i anirem connectant amb vosaltres per explicar-vos totes les novetats i tots els detalls que estiguin passant aquí a peu de carrer, Anna i Toni. I aquestes cartes que arriben a aquesta última hora, els Reis seran capaços de fer tots els encàrrecs? I tant, perquè els Reis són màgics! I llavors, des de la seva carrossa, continuen llegint les cartes per fer arribar els regals aquesta nit a tothom que l'hagi enviat. Hi ha algun rei, a veure, digue'm, hi ha algun rei que tingui més cartes que altres? A veure, tots els reis en tenen moltes, molts nens les envien a tots tres, però per exemple en Baltasar sempre en té moltes més, però sabeu què? Les més llargues són sempre per en Melcior i per en Gaspar. Això és així. Llavors compensa una mica, no? Exacte, es compensa, perquè el que llegeix un no ho llegeixen els altres. Doncs Anna, Toni, nosaltres seguim aquí el recorregut de la cavalcada i ara ens trobem amb una comparsa i una carrossa molt especial. I és que la nit de Reis és tan màgica que poden passar moments únics i molt bonics. Ara estem amb una carrossa que s'encarrega de recollir els xumets d'aquells nens que ja no sou tant i que per tant han crescut una miqueta. D'això ens ho pot explicar la Judit. Hola Judit, bona tarda. Hola. Explica'ns una mica, què fas en aquesta cavalcada? Quin és el teu paper? El que fem en aquesta comparsa és agafar els xumets, els nens petits, i els donem un diploma que diu que agafarem aquests xumets i els ficarem al costat de la lluna perquè a la nit els puguin veure. Els nens, quan deixen el xumet, estan contents o els hi fa una mica de pena? Hi ha una mica de tot. Hi ha nens molt preparats que saben que ho han de deixar i uns altres que es posen una mica tristos, no? Anna, Toni, doncs sembla que hi ha hagut una petita incidència en la carrossa del rei Baltasar. Pel que hem pogut saber, hi ha hagut una avaria en l'aire de la carrossa. De fet, ara s'ha posat en marxa un altre cop, però abans ha sortit fum. Ara com veiem, estan fent baixar a tots els reis i el seu seguici. La carrossa s'havia desviat a Avinguda Martí Pujol i bé, ara, com veieu en les imatges, el rei Baltasar està baixant de la carrossa perquè està sortint fum, no sé si el podeu veure, i bé, de moment no sabem ben bé, doncs pensàvem que l'avaria estava ja arreglada, pensàvem que estava reparada, però sembla que ara, no sé si passarà com l'any passat, que el rei Gaspar va acabar fent la cavalcada a peu, doncs bé, sembla que podria apuntar que pugui passar el mateix. Sembla que doncs sembla que ara han baixat i que seguiran el camí a peu com va fer l'any passat el rei Gaspar. Això sí, entre el públic, entre els nens, sentim crits de Baltasar donant ànims, donant suport i escalf per aquesta petita avaria i em sembla que estarà molt proper a la ciutadania i als veïns.